Com esteu? Hem d'esperar canvis importants de temperatures de cara a aquests pròxims dies, pujades, baixades brusques del termòmetre entre aquest cap de setmana i la setmana que ve. Ens estem mirant aquests mapes de moviment de masses d'aire i fixeu-vos en aquesta llengua d'aire molt càlid que entrarà pel sud de la península, que sobretot afectarà el sud i el centre de la península, però que també de cara a diumenge, última hora i dilluns, bascularà una mica cap al Mediterrani i acabarà afectant-nos encara que sigui durant poques hores, perquè després, si avancem en aquesta animació de mapes, veureu com clarament entra darrere seu una massa d'aire molt més fresca, per tant evitarà que aquesta calor forta pugui instal·lar-se, pugui durar durant gaires hores i durant gaires dies, i que la setmana que ve estigui marcada igualment, com a mínim la primera part de la setmana, per altre cop per un ambient normal o fins i tot fresc per l'època, com el que estem tenint, per exemple, en aquestes últimes hores. Per tant, pujades i baixades del termòmetre, importants, això sí, perquè si ens mirem la diferència de temperatures prevista entre avui i els dies vinents, veureu clarament com el termòmetre s'enfila molt aquest cap de setmana. Dissabte ja ho començarem a notar clarament, aquest divendres a la matinada serà fresca, de fet serà segurament la més fresca de la setmana en molts indrets, al migdia ja començarà a pujar el termòmetre, dissabte clarament a l'alça, diumenge és quan notarem més la calor, sobretot en comarques de la meitat oest, on podria haver-hi algunes màximes fins i tot que, com veieu, pugin 7, 8, 9, més de 10 graus puntualment en alguns sectors de muntanya respecte a aquests últims dies. I de cara a dilluns, fixeu-vos en la diferència de temperatures, el to més vermellós és el País Valencià, regió de Múrcia sobretot, sembla que l'onada de calor, el pic de calor més aviat, més ben dit, afectaria sobretot a l'inici de la setmana que ve aquests sectors, i en canvi a Catalunya ja començaria a entrar més aquesta massa d'aire fresc i per tant el moment de temperatures més altes segurament seria diumenge a última hora i la nit de diumenge a dilluns, que podria ser de molt mal dormir a la majoria d'indrets i sobretot en alguns sectors de la costa. Si ens mirem les màximes previstes, veureu com aquest to vermellós va sent cada cop més intens a mesura que avança el cap de setmana. Diumenge podria haver-hi algunes temperatures que freguin o arribin puntualment als 40 graus a Ponent, i de cara a dilluns es podrien superar aquests 40 graus a l'interior del País Valencià, especialment, i en canvi doncs començaria a baixar el termòmetre, com dèiem, a Catalunya. Encara hi ha una mica d'incertesa, això pot variar una mica, però en general aquest seria el dibuix que hem d'esperar de cara a aquesta calorada del cap de setmana. Pel que fa a l'estat del cel, aquests pròxims dies molta calma, encara aquesta tarda algun ruixat puntual cap al Pirineu Oriental, però els dies vinents, com veieu, poca nuvolositat a l'inici del cap de setmana. Diumenge podríem tenir alguns intervals de núvols més, però és poc probable que el temps es compliqui gaire igualment, i a l'inici de la setmana que ve segurament tampoc tindrem grans canvis, sí, alguns ruixats més, però probablement no una tongada de pluges gaire extensa. Si ens mirem la probabilitat que arribi a ploure en algun moment de la jornada al llarg dels pròxims dies, en tant per cent, en aquest cas, veureu com de cara a l'inici de la setmana que ve sí que tornen a augmentar una mica les possibilitats d'alguns ruixats cap al Pirineu, sectors de la Catalunya central, especialment també en algunes comarques del nord-est, però doncs no són valors gaire elevats tampoc, i no fa pinta que haguem d'esperar grans situacions de ruixats molt extensos ni de tempestes molt destacables. I també parlem del vent, perquè serà un altre dels protagonistes d'aquest canvi de masses d'aire dels pròxims dies. La tramuntana perdrà força aquestes pròximes hores ràpidament i aquest divendres ja no bufarà, però en canvi dissabte sí que notarem clarament el Garbí al sud de la Costa Brava, Maresme arribarà a bufar amb cops de 40-50 km per hora en molts indrets. I després d'això, al final del cap de setmana, tornarà a entrar la tramuntana i sembla que amb més força que no pas aquestes últimes hores. Sembla que dilluns podríem tenir alguns cops de vent de tramuntana i de mestral més forts que no pas els que hem tingut en aquestes últimes hores. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.